Si en aquests moments el Vallès Occidental desaparegués l'activitat econòmica i només quedés la indústria, exclusivament la indústria que ara tenim, el Vallès Occidental seguiria sent la desena comarca de Catalunya. I estic dient que en aquests moments només es quedéssim amb la indústria i desaparegués tot el demés. Què vol dir això? Que anem bé? No. Això vol dir que estem en condicions realment de poder reindustrialitzar el territori. O sigui, que no estem en unes condicions tan paupèrrimes o tan fotudes o tan desastroses que no hi hauria per on tirar, sinó al contrari. Estem en una situació realment que podem afrontar una reindustrialització del territori. Dada la situació, cuando ves los datos de que se han perdido más de 1.400 empresas, casi 34.000 puestos de trabajo, dijimos, hay que empezar a establecer acciones a corto plazo, con objetivos claros y sobre todo experiencias que ya hayan sido un éxito o que se hayan implementado en el territorio y que sean capaces de replicarse a corto plazo o extenderse en cualquier municipio o entorno industrial. Bé, la nostra diagnosi, molt ràpidament, de la situació actual, de manera molt breu, és la que disposem d'un territori, tal com s'ha comentat ja, amb implantació industrial real, històrica. En aquests moments, mermada, però creiem que encara sòlida. I, sobretot, el que destaquem és que té una diversitat industrial que suposa una riquesa suplementària, perquè té un efecte multiplicador molt important. També tenim la presència de focus d'innovació molt importants, com centres de recerca capdavanters i de nivell internacional. Tenim centres tecnològics de referència, universitats, evidentment, sobradament reconegudes. Això, tot això és d'importància capdalt, perquè la clau per la reindustrialització, si és que realment estem convençuts de que la volem, és el de la competitivitat. En els treballs de la comissió s'ha posat de manifest l'èxit que representa el model de formació professional dual. I és una cosa, s'han parlat d'experiències, s'han posat exemples, i és una cosa que s'ha de subratllar i destacar, que és una bona iniciativa. I un altre aspecte que es va posar de manifest és que la proximitat entre els centres educatius, les administracions locals i les empreses pot generar un valor i generar unes sinergies de treball que són positives. Des del grup 5è, el de l'Eix 5è de Promoció Econòmica i Administració Pública, hem constatat la següent situació de partida. En primer lloc, tot i els estralls de la vigent crisi ens ha causat, el Vallès Occidental segueix sent un dels principals motors econòmics i industrials de Catalunya. Li aportem més de l'11% del PIB i més del 3% del de tot l'Estat. En canvi, deu ser que no en sabem fer valdre prou bé, perquè les inversions públiques en aquest territori no respecten gens aquesta proporció. Per això, les reivindicacions des d'aquest eix, des d'aquest grup, van principalment dirigides als governs català i espanyol, que són els que tenen més capacitat i competència per accelerar realment una nova industrialització del nostre territori. Tenim un territori preparat. Tenim persones preparades i tenim infraestructures encara que, amb l'explicació dels companys i companyes que han treballat en els 5 eixos, encara millorables i que hem de treballar en aquest sentit. Però tenim una comarca que té el pes que té, però a més té la responsabilitat de tirar de l'economia del nostre país, de Catalunya. I per això, necessàriament, aquest motor no necessita una reparació, sinó el que necessita és tornar-lo a posar en marxa, perquè aquí ho tenim, posar-lo al dia i sobretot fer-lo rodar.